I benvinguts a la secció Òrbita amb una producció brasileña que explora la tensió social al país sud-americà i la converteix en una angustiosa experiència de violència i de terror. Propiedade demostra de nou el poder subversiu del cinema brasiler contemporani i la seva capacitat per jugar amb els gèneres. Una dona assetjada, un cotxe blindat i una revolta de gent desesperada. Sens dubte, un dels thrillers més tensos de l'any. Per presentar-la tenim aquí el seu director, Daniel Bandeira. The history of Brazil is a ghost story. No sé si sabe, pero la historia de Brasil es una historia de fantasmas. In the last years we have been dealing with the rise of the resurgence of fascism and with the pandemic. It was really tense in there, and I think you can relate with that. Aquests últims anys hi ha hagut un ressorgiment del feixisme i amb la pandèmia això es va encara intensificar més. Suposo que podeu entendre perfectament el que estic dient. But I think that's where general cinema is most needed. It helped us to deal with these issues, these present terrors, but also the ancient evils that they are often shape-shifting into new threats that we are always have to deal with. Per això crec que el cinema de gènere és tan important i és tan necessari, perquè ens ajuda a tractar aquests temes, aquests temes relacionats amb els terrors del present, però també ens porten als dimonis més antics i que són encara una amenaça. Fear divides us, but it's also a tool to gather us together. So it's a great honor to be here to share these visions with you, bloody visions, tense visions, but necessary vision. And I'd like to warn you that there's a new batch of filmmakers from Brazil that are also dealing with this question, with these issues. And I think the next years and stitches, I hope, there will be a whole gang of me and my friends back. La por és, ens pot dividir, però també és una eina per juntar-nos. I és un honor per mi el poder compartir aquí amb vosaltres avui la meva feina. I us aviso que en el futur al Brasil sortiran, hi haurà molts cineastes que parlin d'aquests temes. I us aviso que els pròxims anys vindrem bastants de nosaltres aquí a Sitges. So on behalf of Kika Latashi, who is my producer, and on behalf of my cast and crew, I'd like to thank you for being here. And I'd like to make myself available after the session. I'll be right there at the exit, and I'll stalk you if you want to make some comments and some questions. Please, I'll be glad to attend you. Que és la productora de la pel·lícula, i a tot l'equip. I només dir-vos per terminar, per acabar, que al final de la sessió seré aquí per si voleu comentar o fer qualsevol pregunta. Serà un plaer. Gràcies. Moltíssimes gràcies.